Vam veure que en el tema digital podia ser una oportunitat d'ocupar un projecte aquí a la comarca de la Selva. El projecte bàsicament té dues potes, tot un itinerari formatiu, en el qual farem formacions, trobades, networkings, visites. I d'aquesta manera també veure una mica totes les eines que hi ha al llarg del procés comunicatiu. Tots els diferents llenguatges que podem utilitzar i de la mà directa dels professionals que estan treballant aquests continguts. Estar en un procés de transformació constant és difícil. A través del joc, com puguem fer perquè la gent compri més o la gent vingui més? Els programadors, o sigui nosaltres, no definim les regles del que fa l'eina d'intel·ligència artificial, sinó que senzillament li posem molts exemples. Fa que puguis trobar els grisos del que et pot aportar i tu poder decidir des d'on pots utilitzar aquestes noves eines que ens estan arribant. Quines implicacions socials comportarà això, quines implicacions polítiques, el coneixement on te queda, és molt i molt ric.